Aquestes són imatges de la sessió de ioga que donava el tret de sortida de la Setmana de la Joventut Solidària de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, que se celebrarà del 6 al 12 d'agost. Així, la plaça Coll de Balaguer de l'Hospitalet de l'Infant va acollir dilluns a partir de les 7 de la tarda aquest taller, que tenia un cost de 2 euros i que anirà destinat a l'Associació Nen de Familiars i Amics d'Infants Malalts de Neuroblastoma. A més, abans de la projecció de la pel·lícula L'ombre que mató a Don Quijote a la sala Llorers de Cala Torre de Vandellòs, sobre les 10 de la nit, hi va haver venda de crispetes amb la col·laboració de la Regidoria de Cultura. La Setmana de la Joventut Solidària està organitzada per la Regidoria de Joventut del municipi.